Corria l'any 1321 quan la ciutat de Tarragona va viure un dels esdeveniments festius més importants de l'edat mitjana. Una celebració que marcaria la seva història fins al dia d'avui. Creuant la Mediterrània, les relíquies de Santa Tecla havien entrat en solemne processó des de la veïna població de Constantí fins a la catedral, acompanyades pel rei, l'arcabisbe, nobles, bisbes, cavallers, confraries d'oficis, tarragonins i visitants. Aquella celebració esdevingué l'origen, al quilòmetre zero, de la nostra festa major. Però d'on venia la relíquia? Per què es va anar a buscar-la a l'altra banda de la Mediterrània? Qui va fer possible que arribés a la ciutat? Com era la Tarragona al segle XIV i quin paper jugava la Corona d'Aragó? Quins interessos hi havia rere aquells ossos? Era només una qüestió religiosa? Acompanyeu-nos a esbrinar les intrigues, lluites de poder, negociacions i aventures d'una banda a l'altra del Mare Nostrum en el que va ser el viatge de les relíquies de Santa Tecla. La Tarragona del segle XIV era ben diferent de la d'avui dia. A diferència d'altres poblacions medievals, aquesta vivia alhora sota el domini de dos senyors que es disputaven el seu control, l'arcabisbe i el rei, dues autoritats que van lluitar pel poder de la ciutat durant segles. En època islàmica, la ciutat va quedar abandonada, en terra de ningú, massa gran per ser defensada. 200 anys després de ser repoblada, la ciutat amb prou feines ocupava l'actual part alta. La primera muralla medieval tancava la ciutat pels carrers ferrers i enrajolat, i només unes poques construccions havien crescut fora, ocupant l'antic circ romà, conegut llavors com el Corral. Per sobre dels murs romans destacava la Torre del Pretori, coneguda llavors com a Torre del Rei i convertida en la seu del poder dels comtes de Barcelona i reis d'Aragó a la ciutat. En aquesta torre era on residia el seu representant, el veguer. En aquell temps, el monarca era Jaume II. Les guerres de conquesta del seu avi, Jaume I, conqueridor de Mallorca i València, i les del seu pare, Pere el Gran, conqueridor del regne de Sicília, havien expandit la corona d'Aragó d'una manera impensable fins aquell moment. De fet, Jaume II no estava destinat a governar la corona d'Aragó. El 1285 fou nomenat rei de Sicília en aconseguir vèncer el pretendent Carles d'Anjou, que va veure desfetes les seves naus en enfrontar-se al mirall Roger de Llúria. 6 anys després, però, la mort del seu germà Alfons II, el liberal, als 27 anys i sense descendència, el va convertir en monarca de la corona d'Aragó. El temps va revelar que aquesta havia estat una bona opció. Jaume II, conegut com el Just, va ser un gran diplomàtic i, a la vegada, no li va tremolar l'espasa quan va caldre. En el moment en què es van anar a buscar les relíquies, el monarca estava casat amb la seva tercera esposa, Maria de Xipre. El primer matrimoni, amb Isabel de Castella, fou anul·lat sense descendència. El segon va ser amb Blanca d'Anjou, l'esposa a qui més va estimar i la mare dels seus 10 fills. La reina va donar llum al seu primer fill quan tot just tenia 13 anys i va morir a l'edat de 28 en el seu desè part. Una xifra tan esfereïdora com habitual entre les reines d'aquell segle. L'altre cosenyor de la ciutat era l'arcabisbe de Tarragona. Des de la seva repoblació, els arcabisbes havien estat els grans senyors feudals de la ciutat. Mentre que els reis viatjaven pel territori en una cort itinerant, els arcabisbes residien en l'imponent castell del Patriarca, un edifici de base quadrada amb torres als angles que competia en alçada amb la catedral i que ocupava l'espai que hi havia des dels porxos del carrer Merceria als carrers Sant Llorenç i les Coques. Tota una fortalesa dins de la ciutat que deixava dues coses ben clares: que la guerra pel control de la ciutat es vivia dins de la població i al mateix temps que encara era viu el temor originat per l'assassinat de 2 arcabisbes en temps passats. Malauradament, el 1813, en la seva retirada els francesos, els nostres estimats veïns, el van fer volar pels aires. Els dominis de l'arcabisbe s'estenien pel territori que des de llavors es coneixeria com el Camp de Tarragona i que anava des de Tamarit al Coll de Balaguer i des del mar fins a les muntanyes de Prades.
Actuant com a veritables senyors feudals, els arquebisbes cobraven impostos i exercien els seus drets sobre els pobladors del territori, si bé havien de compartir aquest domini, mai de bona gana, amb els reis. Però aquí no acabava el seu poder. Des de la seva repoblació, Tarragona havia esdevingut la capital religiosa d'una arxidiòcesi que s'estenia des de Catalunya fins a Navarra, és a dir, més enllà dels territoris del rei. Només els monarques de França, Anglaterra i Aragó, a més de ser coronats, també eren ungits amb els sagrats olis, és a dir, que se'ls reconeixia com a tocats per la mà de Déu. I només l'arcabisbe de Tarragona podia ungir i coronar el rei d'Aragó. Si ser el cap de l'Església als regnes de la Corona d'Aragó no fos prou, els arquebisbes també eren la segona figura més important de les Corts Generals presidides pels monarques. La mitra comptava amb un enorme poder que limitava i rivalitzava amb el dels reis. L'any 1318, però, Jaume II va aconseguir que el papa Joan XXII convertís el bisbat de Saragossa en un nou arquebisbat que aglutinava Aragó i Navarra. D'aquesta manera, el rei acontentava els nobles aragonesos amb un arquebisbat propi a Saragossa. És evident que, de rebot, la partició de l'arxidiòcesi de Tarragona debilitava el poder del seu arquebisbe. Vaja, que això no degué de generar gaire bon rotllo entre el rei Jaume i l'arquebisbe de Tarragona del moment, en Jimeno de Luna. Jimeno era membre d'una poderosa família noble aragonesa i havia estat abans bisbe a Saragossa. Va arribar a la seu de Tarragona força gran i li va tocar viure algun enrenou protagonitzat per algun dels fills del rei Jaume. 10 fills donen per molt. Un d'ells, Joan d'Aragó, havia estat nomenat arquebisbe de Toledo, la capital eclesiàstica de Castella, i al·legant els seus drets com a primat, havia entrat a la diòcesi de Tarragona alçant una creu patriarcal, cosa que només podia fer l'arquebisbe. Un altre fill, el primogènit i hereu del rei, el príncep Jaume, va renunciar a la seva herència i va fugir el dia de la seva boda deixant a la núvia Isabel de Castella plantada a Gandesa. Ja ho veieu, ni un guió de Joc de Trons. El gran edifici medieval que encara avui destaca a Tarragona és, sens dubte, la catedral. El temple s'havia començat a aixecar al segle XII, però a inicis del XIV encara no s'havia completat. De fet, no estava consagrat, i d'acord amb les tendències d'aquells temps, li mancava disposar d'una relíquia a l'alçada del seu prestigi. A l'interior, els 25 canonges del capítol catedralici es repartien dignitats, tasques de govern i les possessions de l'Església a la ciutat i al camp de Tarragona. A més de l'arcabisbe, la corona i el capítol, cal afegir un quart poder, encara que incipient i molt per sota dels altres, el Consell Municipal, el precursor de l'actual Ajuntament. Va néixer el 1231, creat per l'arquebisbe, com una comissió de tres persones encarregades de controlar els pesos i mesures de tot allò que es comprava i es venia a la ciutat. Lentament va anar creixent, tot aprofitant les disputes entre els altres rivals. En temps de l'arribada de la relíquia de Santa Tecla, havia aconseguit més funcions i autonomia, un segell i una bandera que ha perdurat fins avui dia. Així doncs, en resum, ens trobem amb dos poderosos senyors lluitant pel poder a la ciutat. Un rei, Jaume II, hàbil en la política i la diplomàcia. L'arcabisbe Jimeno de Luna, emprenyat per la pèrdua del territori en favor de l'arcabisbat de Saragossa. I a més, un príncep hereu que fuig de l'altar de la seva boda, un infant que campa com a arcabisbe de Toledo per on vol, els canonges de la catedral esperant una relíquia i una petita ciutat d'uns pocs milers d'habitants, amb pagesos, pescadors, artesans i comerciants que malden per progressar en temps difícils. Només un miracle podia convertir tot plegat en una gran festa. El desmembrament de l'arxidiòcesi tarragonina va situar l'arcabisbe de Tarragona en disposició de reclamar al rei algun favor que el rescabalés d'aquella pèrdua. Aprofitant això, l'arcabisbe Jimeno de Luna, els canonges del capítol de la catedral i els representants del poder municipal van demanar al monarca que iniciés les gestions per obtenir les relíquies de Santa Tecla. El rei sabia, pel que explicaven alguns mercaders catalans, que aquestes es trobaven al regne de Cilícia o d'Armènia Menor. Coneixedor com era del valor de la diplomàcia, degué comprendre que era millor posar oli a les relacions amb la mitra. Passat un temps, Jaume II va enviar ambaixadors al rei d'Armènia, Oxin,
Sabem que va escriure-li una carta el 4 de setembre del 1319, sol·licitant-li les relíquies de Santa Tecla i on s'anunciava l'arribada de regals en senyal d'amistat. Al capdavant de la comitiva encarregada de viatjar a Armènia, el rei va situar el barceloní Simó de Salcet, un dels grans mercaders catalans del moment, gran coneixedor dels ports, les rutes, les llengües, els costums i la geografia de la Mediterrània de l'època, és a dir, un experimentat viatger, comerciant i negociador. L'acompanyaven dos clergues beneficiats de la Catedral de Tarragona, Pere de Tàrrega i Bertran Pastor, que serien els encarregats de custodiar les restes sagrades, a més de dos escuders i la tripulació. El cost del viatge estava previst que el cobrís en Ramon d'Avinyó, canonge i paborde de Tarragona. Aquesta figura era pràcticament la més important després de l'arquebisbe i exercia d'administrador general de l'arquebisbat. S'explica que la mediació reial va ser moguda per la devoció cristiana del rei. Potser sí que va ser així, però a banda, com hem vist, també hi devia influir la necessitat de millorar les relacions amb l'Església tarragonina. A més, una mirada atenta al context històric permet descobrir altres interessos, diguem-ne, molt més terrenals. Catalunya sempre ha estat un territori molt muntanyós, difícil de conrear. No és estrany que ja des del segle XIII la principal empresa catalana fos el comerç. D'altra banda, en un país on el rei tenia poques possessions i on havia de competir constantment amb el poder dels nobles i l'Església, el monarca aviat va adonar-se que els seus millors aliats eren les ciutats i els comerciants que estaven enriquint-les. La col·laboració entre el rei i els mercaders no era nova. Per exemple, va ser en un sopar a casa del comerciant tarragoní Pere Martell, on es va convèncer a Jaume I el Conqueridor que era de gran interès conquerir Mallorca. Coses que passen quan sopes amb amics de Tarragona i t'acabes enredant. Va ser el mateix Jaume I qui va preveure la necessitat d'aixecar les reials drassanes que el seu fill Pere el Gran va acabar construint al final de la Rambla de Barcelona, a les anomenades llavors Hortes de Sant Bertran. Aquí, sota aquestes impressionants naus gòtiques, els constructors navals de l'època, els mestres d'aixa, van bastir una impressionant flota militar de galeres. Es tractava de naus ideals per navegar la Mediterrània. Àgils i amb poc calat, permetien desembarcar les platges amb facilitat i es podien dedicar a tasques de vigilància i, en alguns casos, a transportar mercaderies especialment valuoses. Van ser els interessos comercials el principal motor de les conquestes catalanes al Mediterrani. Primer va ser Mallorca, poc després, Eivissa i Formentera, conquerides per l'arquebisbe de Tarragona Guillem de Montgrí. Més tard, arribarien Sicília i Menorca. Posteriorment, vindrien la costosíssima conquesta de Sardenya, el Vietnam de la Corona Aragó, els llunyans ducats d'Atenes i Neopàtria i, finalment, el Regne de Nàpols. Els monarques i les elites catalanes, principalment barcelonines, van procurar estendre un domini militar i marítim que assegurés rutes, riqueses i també la conquesta de nous mercats. Exèrcits al servei d'interessos comercials. Quines coses! Això sí, mai com llavors les costes catalanes van estar més segures i buides de pirates. Els comerciants van convertir-se en una classe molt poderosa i indispensable en aquell temps. La seva imatge havia canviat molt d'ençà que l'exaltació de la pobresa cristiana havia fet que fossin percebuts com gent de mala vida i de dubtosa moral. Al segle XIV, a Barcelona, l'elit de comerciants va crear el Consolat de Mar per tal de defensar els seus interessos. Ells i el Consell de Cent de la ciutat demostrarien el seu creixent poder amb construccions tan majestuoses com la Llotja de Mar. Aquest magnífic edifici va permetre'ls operar tots al mateix lloc i el comerç va afonsar l'endavant enorme. Tal com havia passat abans al nord d'Itàlia, els comerciants rics van fer néixer una nova activitat, la banca. Sota aquests imponents arcs, els nous banquers medievals, coneguts com canviadors, oferien els seus productes sobre unes taules, les taules de canvi. Per decisió del Consell de Cent, aquestes sempre anaven cobertes per tapets de diferents colors, els quals tenien la funció de mostrar si els canviadors eren més o menys solvents. En el cas que algun d'ells fos enxampat lucrant-se de manera il·legítima, la seva taula era trencada amb un mall, deixant-los en bancarrota. Banquers enriquint-se de manera il·legítima. Quines coses passaven a l'edat mitjana. El poder, els diners i les armes havien engegat una expansió que estava arribant a l'Orient, apuntalada per la diplomàcia reial. Un bon exemple d'això, recordem-ho,
va ser la nova esposa de Jaume II, la reina Maria de Xipre, una illa a l'altra banda de la Mediterrània, molt interessant pels intercanvis. Tot plegat porta a pensar que l'operació per adquirir les relíquies de Santa Tecla, la devoció cristiana, va ser reforçada amb els poderosos interessos mercantils catalans, en pugna llavors amb els dels venecians i genovesos. Segons explica el mateix Simó de Salcet, l'ambaixada salpà del port de Barcelona el 12 de setembre del 1319 a bord d'una coca, una embarcació molt diferent de les galeres i especialment pensada pel transport de mercaderies. L'expedició va fer escala al port d'Alcúdia, a Mallorca, durant 21 dies. És molt possible que després passessin per Sicília fins a arribar al port de Famagosta, a l'illa de Xipre. Aquest era un port clau pel comerç entre la Mediterrània i Pèrsia, on arribaven mercaderies provinents d'Àsia Central i la Xina. Allí van realitzar una escala de 74 dies més abans de desembarcar finalment a l'Hellas, al regne d'Armènia Menor, al sud de l'actual Turquia. Després de 3 dies més de viatge per terra, van arribar a Sis, la capital del regne. El primer que van fer va ser oferir regals al camarlenc i al canceller major del rei armeni, 65 dàrams a un i una copa de plata obrada que va costar 243 dàrams a l'altre. Salcet, com a experimentat mercader dedicat al comerç internacional, sabia com accelerar els tràmits. Efectivament, l'estratègia va funcionar i aviat van ser rebuts pel rei, a qui presentaren els regals amb els quals es van pagar les relíquies de Santa Tecla. Una obra, publicada a Tarragona al segle XVII, ho descriu així. Arribaren a Armènia, on se trobava el senyor rei, i presentaren-li les lletres que portaven, i 4 cavalls, i una sella obrada d'or, pedres precioses i moltes perles, 3 peces de present, roba, vermell, i altres 3 de florentí verd, i 2.000 formatges de Mallorca, perquè en Armènia no els coneixien, i dient que venien de part del senyor rei d'Aragó i la Iglesia i ciutat de Tarragona. Segons expliquen les cròniques, no tots els consellers armenis estaven d'acord en despendre's d'unes relíquies tan valuoses. Finalment, però, el rei Oixin va acceptar l'intercanvi amb la condició de quedar-se amb el polze del braç de Santa Tecla per a la seva devoció personal. Un cop tancat l'acord, les preuades relíquies van ser embolicades en un drap carmesí i or finíssim de gran valor i dipositades dins d'una caixeta de plata sobredaurada i aquesta dins d'una altra de fusta de roure ben tancada amb les seves claus. Per la seva part, Simó de Salcet va adquirir-ne una altra més gran de fusta de noguera, molt ben ferrada i amb 2 panys, que li costà 50 sous, per dipositar la que li havia lliurat el monarca. Després de visitar coses notables d'Armènia, acompanyats d'un cavaller del rei, van tornar a l'Hellas, on tingué lloc un banquet de comiat abans d'embarcar-se de nou. Durant els 106 dies de viatge de tornada, les relíquies van ser col·locades al millor lloc de la nau i constantment il·luminades amb una llàntia i ciris comprats a Cilícia. En atracar a Barcelona, el novembre de l'any 1320, les relíquies van ser inicialment guardades a casa de Simó de Salcet, per ser posteriorment traslladades cap a la catedral de Barcelona i lliurades al bisbe Pons de Gualba. Pocs mesos després, el rei Oixin d'Armènia moria assassinat pel seu hereu. Vaja. Jaume II va escriure a l'arcabisbe, al capítol de la catedral i als veïns de la ciutat informant de l'arribada de les relíquies i es va fixar el lliurament durant les festes de Pentecosta de l'any següent. Quan va ser l'hora, van ser embarcades de nou a Barcelona i transportades fins al port de Salou, molt més usat que el de Tarragona en aquelles dates. De Salou es van dur a Constantí, on el rei va manar que es guardessin fins a la seva arribada. Des d'allí, el 17 de maig del 1321, en solemne processó, van arribar a la catedral. La gran festa organitzada per celebrar aquella entrada va superar les espectaculars entrades tradicionals dels nous arcabisbes o monarques a la ciutat i és, en gran part, l'origen de la nostra festa major actual. El seguici, els balls, els gremis, tots aplegats en una celebració com no l'havia vist mai la Tarragona medieval. De fet, molt probablement, no ha tornat a haver-hi un fet de transcendència comparable a la història de la ciutat. Amb l'arribada de les relíquies,
el rei havia aconseguit rebaixar les tensions amb els poders tarragonins. El capítol de la catedral es mostrava satisfet amb un element sagrat com aquell capaç d'enfortir la fe, atraure multituds i, és clar, generar diners. L'arcabisbe Jimeno de Luna va culminar així els seus darrers anys a Tarragona, abans de canviar els seus papers amb l'infant Joan d'Aragó. L'arcabisbe de Toledo passaria ara a ser el de Tarragona i viceversa. I així, Joan d'Aragó i Anjou, fill i germà de reis d'Aragó, seria l'arcabisbe encarregat de consagrar la catedral 10 anys després. Un període dolç en les relacions entre la corona i la mitra que no duraria gaire. Val a dir que Simó de Salcet va trobar-se amb diversos problemes per cobrar el que havia anat avançant dels costos del viatge. Ramon d'Avinyó havia abandonat la pabordia en haver estat nomenat abat de Montaragón. Vaja, que sembla que ningú volia pagar i Salcet va haver de pladejar alguns anys. I la relíquia on va acabar? Un cop a Tarragona, i com sembla s'acostuma en aquesta catedral, la relíquia es va anar movent. Hi ha qui creu que primer es va guardar a la sala del tresor, després al reconditori sota el qual es va enterrar Joan d'Aragó. I finalment, al segle XVIII, a la capella tardobarroca de Santa Tecla, de la qual surt cada 23 de setembre per saludar els que venen a visitar-la. De fet, sense ser-ne gaire conscients, amb cada festa major els habitants de Tarragona viatgem al segle XIV i recreem aquell episodi medieval tan extraordinari per a la ciutat que va tenir lloc ara fa 700 anys.